Soc la Helen i estudio tercer de Psicologia. Fa 2 anys que soc arreplegada. Una colla de 29 anys que ha aconseguit trencar sostres que molta gent va dir-nos que eren impossibles. Una colla que cada últim dijous del tram d'hivern celebra el seu aniversari. I el celebra en un lloc petit, on la màgia i la realitat s'abracen. Un lloc petit on un estudiant d'arquitectura donarà el seu màxim per a arreplegats. Un lloc petit on un estudiant de sociologia s'enfrontarà per primer cop a tal bestialitat. Un lloc petit on un estudiant d'història es saltarà a classe per escriure una nova pàgina de la història. Un lloc petit on un estudiant d'enginyeria industrial farà que tothom ho emudeixi cantant a ple pulmó l'himne. Un lloc petit on un estudiant d'organització d'esdeveniments tocarà el cel amb els dits sobre d'una pinya verda. Un lloc petit on un estudiant de criminologia poderà la millor banda sonora pel que farem. Un lloc petit on 2 estudiants d'infermeria gaudiran un cop més del que és ser els únics que ho poden fer. Un lloc petit on aquell estudiant de filologia catalana de fa anys revisita per fer pinyó, un cop més amb la colla que tant s'estima. Sí, un lloc petit on hi cap molta gent. Un lloc petit on els castells són enormes.